Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. He de dir que estic d'acord amb la senyora Serra de que l'avortament, lògicament, és un drama i que el que fa falta és educació, educació sexual. Jo crec que això és lògicament fonamental al nostre país. Des d'Iniciativa Compromís pensem que aquesta reforma ens torna, o almenys vol intentar-ho, al franquisme, al que pugui anar a Londres la filla de mare rica i que hagi d'anar a la clandestinitat la filla de classe treballadora. L'avortament és un dret fonamental individual, una llibertat de totes les dones, on lògicament no ha d'intervindre ni la jerarquia catòlica ni l'Estat. L'actual llei de l'avortament és una llei de consens, perquè no imposa a ningú. La dona que decidís avortar pot fer-ho, i aquella dona que decidís no avortar per raons de moral o de decisió pròpia no ha de fer-ho. Malauradament, els ADNs dels avantpassats ideològics, però també biològics, d'un partit ultraconservador que busca imposar la seva moral i una realitat de la seva visió nacional mitjançant la força de la legislació. I ara vostès parlen de recuperar el consens de fa 25 anys, apuntava la senyora Serra. Imagina que vostè no parlaria de la llei del 85, perquè li recorde que vostès van presentar un recurs d'anticonstitucionalitat. Era inconstitucional per al Partit Popular. I saben qui defensava allò? Sabes qui estava en contra de la reforma del 85? El pare del ministre de Justícia. Vostès no han estat mai a favor. No diguen que n'hi havia un consens i s'ha trencat. És que això és mentida. És que així tens la reforma i, per tant, no mai ha hagut consens. Altra cosa és que quan el Partit Popular va governar durant l'època d'Aznar no fer absolutament res. No fer absolutament res. I això és una altra cosa. Però vostès, ara, en un Partit Popular desbocat per la majoria absoluta, ha decidit plegar-se als lobbies autoanomenats Provida, que casualment són els mateixos que estan en contra de l'ús de preservatius, de que les parelles homosexuals puguen adoptar o que se faci educació sexual, com també apuntava la senyora Serra. Fins i tot quan el senyor Aznar va tindre que governar per no canviar la llei, sabeu què va fer? Va tindre que indultar a 4 metges que estaven sentenciats a anar a la presó per fer avortaments. Ixa va ser la realitat del govern Aznar. Al 2010 va haver un gran consens, exceptuant el Partit Popular, una minoria de Convergència i Unió i UPyD. I vam decidir que per fi fèiem a les dones completament majors d'edat, que la dona no era mai un contenidor de vides, que no era un vehicle d'ideologies ni de perpetuació de l'espècie, sinó la dona era senzillament dona, sense més raó, sense necessitat de ser mare o no ser-ho. Això era una decisió exclusivament seua i vostès ara volen imposar el contrari. Doncs no, no ens tindran. Nosaltres respectem a les dones, vulguin ser mares o no ser-ho. Moltíssimes gràcies.